saw you paint a picture of a face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would. Really are pretty smart, as not 130,000 Even though you wouldn't do the same, the Industrial Revolution. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. Had this conversation more than 10 times. After 9, I still wish you were mine. Haven't ate in 7 days, 'cause I've been up till 6 a.m. 5 songs all just for you. 3 of them I can't bear listening to. I'd give you the world like I promised I would. Doncs resulta que he decidit tornar a fer vlogs. Crec que vaig fer 2 o 3, molt pocs. He tornat a YouTube, a consumir YouTube i a veure artistes que m'agraden molt i tal, i fan vlogs. I llavors em va sortir una altra vegada com el gusanillo, no, del pare. I també m'agradaria tornar a fer-ho perquè crec que és una manera molt neta de que la gent et vegi. Pot veure com ets bastant bé en un vídeo, crec jo. Al cap i a la fi, vull dir, no és com una foto que pots ensenyar el que vols. En aquests vídeos, a part d'ensenyar, o sigui, òbviament, no ensenyes tota la teva vida, però crec que es veu bastant com pot ser una persona. I llavors em semblava interessant perquè, tota aquesta moguda de xarxes i tal, jo la vaig començar perquè volia connectar amb la gent i que la gent veiés el que jo faig. Sempre m'ha costat molt comunicar amb la gent, és així, sempre m'ha costat moltíssim. Llavors, des de que vaig començar a publicar xarxes i tal, vaig trobar com una espècie de consol, perquè hi havia molta gent que connectava amb el que jo volia explicar a través dels dibuixos, i era com molt guai, i és molt guai. Però sí que és veritat que Instagram s'ha tornat super esclavitzant. Sembla que mai és suficient el que facis, mai. Sempre és com, has de fer més, o sigui, constantment, cada dia. I jo no puc, vull dir, hi haurà gent que pugui, però jo no puc perquè tinc altres coses a la meva vida. I seria molt trist que no en tingués, penso jo, perquè estàs totalment obsessionat amb la producció, si no. Vale, estava traient a la dona i m'ha vingut com molt de gust un te, perquè he de marxar en 15 minuts. Jo crec que em dóna temps. Em dóna temps, no? Jo crec que sí. És com, que capritxosa. I jo, com que soc molt sensible a la cafeïna i al cafè i a la cafeïna, tot això, doncs me la faré amb llet. A lot of llet i poc te.
però era llarga, però aquesta tinc la malleta, després et piquen els botonets. Ah, sobre, Bueno, doncs sí. justament no té botons. Bon dia, avui és 18. 18. Han passat 2 dies des de l'últim vídeo, el vídeo de la rutina. El cas és que volia fer com... us volia ensenyar una mica el meu procés per fer les vinyetes que pujo a Instagram i no tinc més temps que fins avui, que és divendres. Aquesta vinyeta ha sigut especialment llarga i ensenyo tot, o sigui, es veu tot el procés. No sóc d'aquestes persones que planifica moltíssim el que pujarà. Simplement em deixo bastant fluir en aquest aspecte. Sí que tinc a vegades al meu grup personal de WhatsApp idees o àudios que em deixo a mi mateixa, però a part d'això és bastant... Tot l'altre és on time, o sigui, ho trec al moment i ja està. I res, espero que us agradi aquest primer vídeo. Feia molt de temps que no feia vídeos i estic com una mica desentrenada. I també els estic fent una mica diferents. Però, bueno, jo penso que poden ser interessants i ja està. Espero que us agradi tot el que veieu i si teniu algun consell o voleu que ensenyi alguna cosa concret, doncs m'ho deixeu als comentaris, que estaré encantadíssima de rebre idees. Tinc algunes per als pròxims vídeos, però bueno, sempre va bé tenir més idees. Així que res, espero que passeu bon dia.
Morir.